mare, que feia l'àvia, no? Perquè ella estava on està, no? L'havia de seduir i li deixava els primers contes, que eren esgarrifosos, de repente, no? Damunt de la taula del seu despatx. I la jove havia pensat en fer-se poeta i va descobrir aviat que un mal poeta és pitjor que un assassí.